L'1 de la tertúlia Cap on va la ràdio al podcast. Jofre Llombart, impecable. Com a moderador va fer brillar els tertulians, que van estar esplèndids, per cert. Va repartir joc i es va mostrar il·lusionat pel present i pel futur del mitjà. Nil Marvà, clarivident, va dir que el Dia Mundial de la Ràdio és el Sant Jordi de les Ones. Va explicar que amb el podcast El Silenci de la Rambla no va guanyar diners, però sí un Ondes. I es va mostrar optimista perquè ara, cada 15 dies pot fer una mena de podcast dins la ràdio, el matí de Catalunya Ràdio, d'una forma original, amb recursos i amb total llibertat. Andreu Joanola, àgil, va posar tocs d'humor i va demostrar que és un gran comunicador, tant si parla de futbol, presenta el podcast La Sotana, com de menjar, presenta el podcast La Cullerada, com del que calgui. Va mencionar Carles Tamayo com a exemple de fer coses alternatives, diferents, i va reconèixer que des de Patreon l'equip de La Sotana guanya uns 10.000 euros al mes. Poc, pel que es mereixen, segons Bernat de Déu. Al maig aquest podcast d'humor i futbol compleix 10 anys. Alba Riera, sincera, va comentar que el podcast d'entrada no li havia donat diners, però sí visibilitat per trobar feina. De petita va dir que li deien Ràdio Makuto i ara presenta el videopodcast La Turra i certifiquem que és una de les comunicadores més genials d'aquest país. La seva eloqüència ens va encantar. Bernat de Déu, inspirat, va demanar un rànquing de podcast en català i amb l'espasa afilada va aprofitar per fer autocrítica de país. Al seu podcast L'Illa de Maians, sobre llibres, va explicar que es tira endavant gràcies a algú que pague i va defensar que s'ha de valorar i, per tant, pagar el treball comunicatiu. Va ser, sens dubte, l'MVP d'una tertúlia dinàmica, apassionant i que va passar volant. Per celebrar els 100 anys de la ràdio i el seu Dia Mundial, organitzat per Radiofònics, el Nacional, l'Escola d'Imatge i So ITES i la llibreria Ona.